La setena edició del Festival Àsia, que aquest any 2008 està dedicat a la Índia, tota mena d'activitats amb música, cinema i performance es poden veure al Parc de la Ciutadella, al Mercat de les Flors i al Caixa Fòrum. Tots aquests actes s'emmarquen en l'any del diàleg entre cultures. L'Índia és el segon país que creix més del món i també el segon més poblat després de la Xina. És una complexa barreja de cultures, religions, tradicions i llengües. Aquesta barreja fa que sigui difícil fer-se una idea del país amb una sola visita. És un dels destins més atractius per als viatgers que tinguin un bon esperit aventurer. Un dels atractius que cal visitar és la ciutat daurada de Jaisalmer. Va néixer de la pols del desert del Thar, a l'estat de Rajasthan. Des de la talaia del Sunset Point, la visió de la pedra que conforma els murs de la fortalesa que presideix la ciutat, quan es comença a fer fosc, deixa bocabadat el turista, per les màgiques tonalitats daurades que desprèn. A la capital del país, Delhi, contrasten les zones antigues amb la ciutat moderna de clara inspiració anglesa, amb els edificis governamentals presidint les àmplies avingudes. En aquesta àrea es pot admirar la Porta de la Índia, un monument construït per recordar els soldats indis que van morir durant la Primera Guerra Mundial i les guerres afganes. A la ciutat d'Agra, que va ser durant un segle capital de l'imperi mogol, hi ha la segona mesquita més gran del país, Jama Masjid. Va ser construïda el 1648 i destaca per l'absència de minarets i per les mides de la seva cúpula. El temple d'Adinath, a Ranakpur, és el temple jainista més gran de la Índia. Té 1.444 pilars de marbre blanc, tots diferents, un d'ells és tort, perquè l'arquitecte creia que només Déu podia ser perfecte. A banda de turistes a la Índia també hi ha catalans que han decidit quedar-s'hi. És el cas de Marc Juncàs, llicenciat en dret que va arribar a Bombai fa 3 anys i que va prendre la decisió de quedar-se a viure. Després del temps que porto aquí, me n'adono que hi ha moltíssimes coses per conèixer de les diferents cultures que es donen a aquest país, però el que més em sorprèn és la convivència, la humanitat d'aquesta gent i una mica doncs, és el que jo vaig venir a buscar, no? Aquests valors que a vegades a la nostra societat doncs, semblen més que estiguin una mica en segon pla. L'Ayurveda i el ioga són dos aspectes que porten molta gent que vol portar aquests nous coneixements cap a Europa. Un dels personatges que ajuden a entendre més bé la Índia d'avui és Mahatma Gandhi. Artífex de la independència del país, Gandhi va predicar l'entesa entre religions i nacionalismes i va apostar per integrar les castes més baixes a la societat índia moderna. La voluntat de comprendre totes les postures li va costar la mort. Avui, una làpida i un foc encès permanentment recorden la seva figura. Molta gent va a la Índia amb un intent d'apropar-se a l'espiritualitat oriental, però aquest país és tan complex que no deixa indiferent. Bueno, el sentiment com la Índia mateixa és molt extrem, no? De que t'agradi molt o de que no t'agradi res. A mi m'ha agradat molt, tot i que hi ha moltes coses que evidentment no comparteixo, però intento veure amb ulls positius, treure el que a mi em sembla que s'ha d'apreciar i doncs, intentar explotar-ho i algun dia si puc fer alguna cosa per aquest país i per portar-ho cap al nostre, doncs és una mica la meva meta. No? Però l'Índia és un país molt gran, són 28 estats i 1.000 milions de persones, una cruïlla de cultures i una potència econòmica que creix cada dia. És un punt clau per entendre el món del segle XXI.